Bueno, jo sempre he votat pel que sigui, o en blanc o el que sigui, però s'ha de venir. Soc dels que no votava i quan va vindre... Va morir el senyor, pues votar. Bueno, las primeras elecciones que hago aquí en España y creo que es importante para decidir qué rumbo políticamente va a tomar tu país. Durant tot l'any estàs veient coses que te poden agradar més o menys i aquest és el moment de poder-ho exercir. Soc una persona, tinc que votar. Perquè m'agrada votar. Sí que jo tinc un partit i sempre voto el mateix partit. No en tinc ni les ganes de les generals, però bueno, s'ha de fer un pas també a... per poder millorar. Moltes ganes, sí. Sí, avui és un dia, crec que és important. Avui la gent ha de sortir, ha de votar pel que pot venir. Per les espanyoles, però cal fer-ho, per tenir més força. Mira, poden passar moltes coses, hi ha mucha, como mucha voz de palabra, o sea, se han visto muchos íconos para saber que quién gana, quién no. Sincerament no ho sé, perquè si mires enquestes hi ha com mil i un resultats, el que jo espero que el que surti sigui molt bo per Catalunya. És una incògnita, no ho sé. Una mica de por de les dretes, sí. Crec que trauran més vots dels que ens pensem, perquè ja el partit taronja jo crec que aquí desapareixerà, el partit lila també pràcticament, perquè serà molt... Està en dos blocs i estic convençut que Vox entrarà, però bueno, nosaltres hem de mirar el que podem votar i que s'apropi al que volem. Home, l'esperança és que l'independentisme guanyi a Catalunya, faria més força. Aquí a Catalunya estem una mica malament, però bueno, si tots els catalans pensessin com jo, sortiríem independents.